Sí, això ja sabeu, vàrem decidir que faríem, a més de les modificacions del ROM i perquè poguessin intervenir la gent en els plens i les possibilitats d'accés en els regidors, les comissions aquestes de participació ciutadana, o dels ambaixadors, ens comprometíem també a fer una audiència pública. Una audiència pública només vol dir que tots els regidors de l'equip de govern ens centrem en aquesta sala i tots els ciutadans que vulguin ens podran dirigir les preguntes que creguin convenients, o fins a les observacions que creguin convenients, o fins als comentaris que creguin convenients. Això serà el dia 1, el dia 1 de juliol, aquí a la sala de plens. Vàrem fer la primera, ara intentem fer-ho amb temps suficient per fer-ne tota la difusió, perquè vingui doncs tothom qui li sembli que ens pot aportar alguna cosa, o que li sembli que ens ha de dir alguna cosa, o que li sembla que ens ha de recriminar alguna cosa. No hi ha cap mena de limitació, ens poden dir o ens poden preguntar sobre el que sigui. Nosaltres intentarem explicar perquè hem pres les decisions, perquè el que sí que us puc garantir és que totes les decisions que prenem són fruit d'una lògica, d'un raonament, encertat o no, però d'una coherència amb els nostres plantejaments, i per tant, ens diguin el que ens diguin, nosaltres ho intentarem explicar i ho explicarem raonant tan bé com puguem. Llavors, convido que tots els al·lutins que vulguin venir a que el dia 1 de juliol a les 8 del vespre aquí a la sala de plens doncs vinguin i ens facin arribar doncs això, comentaris, aportacions, recriminacions, el que vulguin. I jo crec que l'altra vegada ja va anar bé, hi va haver-hi poca assistència de públic, ara anem amb bastants dies d'antelació, ho estem difonent, segur que vosaltres també ens ajudareu a difondre-ho. I crec que és un bon costum això de l'audiència pública, no? Que els ciutadans també tinguin accés directe i sense cap mena de limitació a qui governa la ciutat.